Ho parlàvem abans del sumari, el càncer de pròstata és el segon tumor més important i detectat en homes. Però alerta, perquè si es detecta aviat i amb els tractaments no agressius, avui dia la curació és molt alta. Per això volem parlar-ne amb tota una institució com és l'oncoterapeuta i director mèdic de l'Institut de Mort, que és el doctor Guix. Benvingut aquí a la Gran Vida a casa seva per parlar-nos d'aquest tipus de càncer. Per què està augmentant tant? Per què es detecta tan sovint el càncer de pròstata? Que avui dia els homes, quan tenim allò, ens reunim els amics, ja surt, aquesta conversa. Clar, ja comença a sortir a partir d'una determinada edat, no? Llavors, la pròstata és una glàndula que s'immadura durant tota la vida, no para de créixer, és com una persona, doncs, arriba als 18-20 anys ja deixa de fer-se gran o les mans no se li fan més grans, per dir-ho d'alguna forma. La pròstata és una glàndula immadura que va creixent durant tota la vida. Llavors, clar, anar creixent sempre i tenir l'estímul aquest per anar creixent, doncs és relativament fàcil que alguna divisió cel·lular es faci malament i que això doni lloc, doni peu a que hi hagi algunes cèl·lules que s'equivoquen a l'anar-se reproduint i que llavors comencin a créixer per la seva compte sense obeir els mecanismes de control del creixement cel·lular, i això és el que dona lloc a un tumor. Com la glàndula, la pròstata és una glàndula immadura, per això és més freqüent un tumor de pròstata que no, per exemple, un tumor de fetge o de pulmó o de qualsevol altra localització. I és una conseqüència, aleshores, també de l'envelliment? De l'edat, clar. De l'edat, el pas del temps. Quants més anys passa, més probable és, més ocasions hi ha que alguna divisió d'aquestes cel·lulars es faci malament. A quina edat, aleshores, seria convenient, perquè segur que ho és, fer-se una prova per detectar si tenim algun problema d'aquest tipus? És un tumor, per exemple, que passa normalment a partir de la segona meitat de la vida, per dir-ho alguna cosa, d'alguna forma. Els quarantones ja... 40, 45 anys, un ja s'ho ha de començar a mirar, encara que hi ha pacients una mica més joves que tenen un tumor de pròstata. Per exemple, el pacient més jove té 37 o 38 anys, és excepcional, per sort. Llavors, a partir dels 40-45 anys aniria bé fer-se un PSA i, sobretot, a partir dels 50 hauria de ser un PSA anual. Sí. Aleshores, si es detecta precoçment en aquest estadi, és moment d'utilitzar teràpies poc agressives, com poden ser la braquiteràpia. Quina diferència hi ha, que a vegades hem parlat aquí, que quedi ben clar, entre la braquiteràpia i la radioteràpia? O sigui, la braquiteràpia és una forma de radioteràpia. Radioteràpia vol dir tractament amb radiació. El que passa és que la radioteràpia normalment es fa des de fora, màquines molt grosses que generen una radiació que travessa l'organisme i arriba a l'òrgan que s'ha de tractar, i en canvi amb la braquiteràpia el que fem és tractar selectivament l'òrgan que té el tumor des de dins. És una forma de radioteràpia interna. Quin nivell d'èxit té la braquiteràpia avui dia? El nivell d'èxit que té la braquiteràpia és pràcticament del 100%. La braquiteràpia, ara nosaltres tenim uns 16 anys d'experiència, més o menys, des de l'any 1999 que la fem. Tenim 1.600 i pico pacients tractats i que els hi hagi tornat a pujar el PSA i amb un percentatge molt, molt baix. Hi ha 8 o 10 pacients que és un 1%. Llavors el percentatge de curació, i no solament nostre, sinó que es diu avui en dia i que s'accepta, és pràcticament del 98 o del 99% amb 15 anys de seguiment. I quins avantatges té respecte al pacient amb la braquiteràpia? Bueno, si en un pacient es detecta un tumor tan aviat, molt més aviat de que doni símptomes, gràcies a la determinació d'un anàlisi a la sang, que és el PSA, doncs algun avantatge de tenir aquest... Perdoni, doctor, el PSA, pels neòfits com jo, què seria aleshores? És una substància que està circulant a la sang, que es diu antigen prostàtic específic, i que es fabrica a la pròstata. No vol dir una persona que la tingui aixecada, el PSA, no vol dir que tingui un càncer de pròstata, però que té algun problema a la pròstata. Pot ser benigna o no. Llavors s'ha d'estudiar més i probablement s'ha de fer una biòpsia. Gràcies, perdó la interrupció. Llavors el que deia, molt bé la pregunta, el que deia era que algun avantatge de tenir el pacient que es detecta un tumor tan precoçment, tan aviat, abans que doni símptomes. Precisament l'avantatge és que els tractaments són molt agraïts i que donen molt bona qualitat de vida després del tractament. Llavors el tractament aquest de la braquiteràpia no produeix incontinència urinària, el risc d'incontinència urinària després del tractament de la braquiteràpia és zero, en canvi amb cirurgia és més elevat, no produeix disfunció erèctil, no produeix pràcticament cap símptoma i el pacient continua fent la seva vida normal i anys després de fer-se el tractament
continua estant igual o millor que estava abans al moment de fer-se el diagnòstic. Suposo que el repte com a doctor, com a ciència, és a seguir treballant amb aquesta braquiteràpia per veure les millores i que l'esperança vagi pujant de curació amb els pacients, no? Clar, cada vegada s'intenta fer el tractament encara millor i amb menys efectes secundaris i amb més rapidesa, per dir-ho d'alguna forma, si els càlculs, perquè tot això es fa en temps real. De que es fa l'anestèsia, es prenen les mides de la pròstata, es decideix on s'han de col·locar les petites fonts radioactives a dins de la pròstata, però això et requereix una hora o així, si ho pots fer en 40 minuts o en 30 minuts, molt millor, no? I llavors sempre es va avançant ràpidament per fer això cada vegada els tractaments amb més precisió i que siguin més agradables. Sí, perdona, perdona, és perquè... Bueno, jo ja estic en aquesta edat que supero ja els 45, ja. Sí. A part del PSA, com m'ha explicat, hem d'estar atents a algun altre tipus de símptomes, allò com per dir, que ens cridin l'atenció? Sí, pràcticament un tumor de pròstata no dona cap símptoma. La pròstata, ja dèiem abans, de que creix, de que no para de créixer. Llavors, a l'anar creixent, el que fa és el que es diu la hipertròfia benigna de pròstata, però és benigna, llavors dona els símptomes típics del prostatisme, que és orinar una mica més sovint, la força del xorro que es va perdent, que a la nit potser un s'ha d'aixecar i tal. Llavors aquests símptomes, que són molt inespecífics, normalment són típics de hiperplàsia benigna, d'un tumor benigna, però a vegades també poden ser els mateixos símptomes un avís que hi ha un tumoret que no sigui tan benigna. Per tant, això sempre s'ha de fer conjuntament un anàlisi del PSA, de l'antigen prostàtic específic, per veure si tens risc o no de tenir un tumor i fer la biòpsia si cal. Molt bé. Recordem, David, si el nostre telespectador té alguna pregunta. Sí, sí. Participa @lagranvida.net. Molt bé. Tenim aquí la càmera. Allà, és que canvieu la càmera. Participa @lagranvida.net. Ara, allà, és que... Clar, és que canvieu. És que bo, eh? Estan avui tan divertits, eh? Tan juguetones. Doctor Guix, gràcies pels seus consells, per les seves explicacions. Res, en un moment ens trobem un altre cop aquí al Vermutillo. Parlant de Vermutillo, parlant de Jalà, tens aquí el guió. És que jo no vull mirar ja on va el Frank Lluís últimament, perquè, escolta'm, va a un restaurant, llavors, que és una enveja. Restaurant Montesquieu. Sí. I restaurant Bobó. Oh, Bobó ja rima amb bo. Per tant, de ben segur que estarà molt bé aquest reportatge que ens espera amb el Frank Lluís, que ja ho sabeu, que gràcies a la col·laboració del Gremi de Restauració de Barcelona ens està gaudint, visitant un munt de restaurants per recomanar-vos a tots vosaltres, a tots vostès, quins jocs heu d'anar per gaudir de la gran vida, d'aquesta bona vida en positiu. Segur que no els puc fer jo. És que ja estem acabant la temporada, pràcticament. Ja, però encara l'any que ve... Parlarem, ho parlarem, això. Frank Lluís, de moment tu, David, ja veurem.